Hola, Jesús! I et dic hola especialment avui, perquè aquest diumenge comencem l'Advent. A l'escola m'han dit que moltes vegades, que cada vegada que és Advent, celebrem que vols néixer una altra vegada i fer-te present en les nostres vides. Així que encara em queden 4 setmanes per preparar-me, bé abans del Nadal, abans que arribis de nou. 4 setmanes per estar amb els ulls ben oberts, estar atent i deixar-te lloc en el meu cor. Avui et convido a estar atent. I per concentrar-te més, tanca els ulls i tracta d'imaginar-te l'evangeli que ara escoltaràs. Imagina't la visita d'un amic, un amic al qual tenim moltes ganes de veure. Jesús estava amb els seus deixebles i els va dir: «Heu d'estar atents, perquè si aneu distrets, ocupats amb 1000 coses, no us adonareu de quan Déu passa al vostre costat. És com si un amic, al qual no veus, des de fa molt de temps, et diu que passarà a veure't. Però que estiguis atent, perquè no pot quedar-se gaire temps. I tu, en lloc d'atendre'l, et despistes i no sents quan truca a la porta, encara que truca moltes vegades insistint. El teu amic ha de marxar i encara que tenies ganes de veure'l, al final no us heu trobat. Això us dic jo a vosaltres, estigueu atents». Et convido a estar atent als petits detalls, a la gent, a la realitat en què vius. A estar atent amb la teva família, a ser agraït amb ells, somriure, esforçar-te, col·laborar a casa. Pensa allò que pots fer durant aquest Advent per ser més amable amb ells. També et convido a estar atent a l'escola i amb els teus amics, acostant-te a aquell company que sembla que fa uns dies que està trist. Tractant bé a mestres i a companys, donant més d'una oportunitat si algú fa una pífia. Pensa algú concret, alguna situació que calgui cuidar. Jesús, ara que arribes una altra vegada, ajuda'm a estar sempre molt atent. Que el meu Nadal no se m'escapi de les mans. Viatjar pel meu carrer, canviar els meus ulls cansats de jutjar. He buscat felicitat, allunyant-me sempre del teu costat. He oblidat els meus germans, esperant omplir-me d'or de les meves mans. No dormiu, que vindrà un nen, que vindrà Jesús, que vindrà Déu. No dormiu, que vindrà un nen, que vindrà Jesús, que vindrà Déu. Sempre he trobat en tu un consol de veritat i potser no he estat atent en escoltar qui en mi vol confiar. He volgut ser perdonat i a qui m'ha fet mal l'he deixat plorant, insensible sense amor, davant l'odi, la injustícia i el dolor. Jesús, que vindrà Déu. No dormiu, que vindrà un nen, que vindrà Jesús, que vindrà Déu.
Demanem estar més atents a tots els que ens envolten. Pels que estan alegres, pels que estan tristos, Pels que esperen, pels que desesperen, pels que busquen, pels que estan cansats de buscar, Pels que estudien, pels que no poden estudiar. pels que estimen, pels que fan malbé l'amor, pels que confien, pels que desconfien, pels bons, pels dolents, Pels que fan la pau, pels que fan les guerres. pels que viuen explotats, pels que se n'aprofiten. Pare nostre que estàs al cel, que sigui santificat el teu nom, que vingui a nosaltres el teu regne, que es faci la teva voluntat, aquí a la terra com es fa al cel. El nostre pa de cada dia, dona'ns, Senyor, el dia d'avui, i perdona les nostres culpes, així com nosaltres perdonem als nostres deutors. No permetis que caiguem en la temptació i lliura'ns de qualsevol mal. Amén.